doncs, després del Congrés i la renovació del Secretariat Nacional de la UGT, doncs hem tingut una reunió en la qual, doncs, home, en primer lloc els he volgut felicitar perquè afronten la direcció de la UGT de Catalunya, que és una organització sindical en ple creixement i en ple assentament, però ara en un període que des del punt de vista socioeconòmic doncs, tenim tots plegats molts reptes. No? Hem pogut contrastar punts de vista des del punt de vista de el que és la promoció de l'ocupació i, per tant, també la implicació de l'administració local en les polítiques actives d'ocupació. En aquest sentit, jo crec que hi ha diferents punts que en el pacte per l'ocupació de qualitat doncs, treballarem conjuntament a partir del setembre. És evident que el pacte per l'ocupació a la ciutat doncs, és un pacte amb el que no estem només nosaltres, hi ha més organitzacions i per tant doncs, tot això s'haurà de plasmar amb el pacte a partir de la voluntat de tots els que integrem el pacte, però en tot cas jo crec que la ciutat de Barcelona té un gran potencial. I crec que seria bo amb aquesta etapa en la que estem d'un procés de descentralització de responsabilitats per part del govern de la Generalitat, doncs que la ciutat pogués assumir més responsabilitats perquè jo crec que si fos així podríem ajudar a moltes persones. Em fa l'efecte que en temes com la formació professional doncs, també pot fer un recolzament important. De fet, ha fet una tasca, jo crec que ingent, potser la més important que s'ha fet al país a través de la Fundació Barcelona Formació i, per tant, volem que doni un pas més endavant. Hem parlat d'altres qüestions, sobretot en relació a la relació de la ciutat amb les seves contractes de serveis. Nosaltres creiem que això s'ha d'anar a regular i per tant s'han d'incloure clàusules socials, de salaris, però també de condicions de treball. Una mica doncs, obrir un espai que tractarem al pacte per l'ocupació, però que jo crec que hem d'intentar anar a fons en uns moments de dificultat i que jo crec que la ciutat de Barcelona, amb el potencial que té, l'equip de govern amb el potencial que té, doncs jo crec que poden fer una feina molt important per la gent de Barcelona i, òbviament, Barcelona sempre irradia sobre el conjunt de Catalunya.